Hi ha projectes que neixen d'una necessitat, la de connectar persones, empreses i territoris. A Catalunya, Vera ha fet possible que la tecnologia arribi allà on abans no hi havia connexió. El projecte Vera neix de la fusió de 3 operadors catalans locals que es fusionen amb un propòsit molt clar: impulsar Catalunya i la seva gent transformant de debò la seva realitat digital. Amb més de 6.000 quilòmetres de fibra desplegats, Vera connecta pobles i ciutats, oferint oportunitats allà on abans no hi havia xarxa. Som pioners en el desplegament de 10 gigabits fins a casa del client, tant amb circuits directes com amb fibra per residencials. Vera contribueix a reduir la bretxa digital, doncs des del primer dia nosaltres vam fer aquest desplegament d'infraestructura pròpia arribant a zones rurals i a llocs on els altres operadors no hi podien arribar. Avui, Vera és el soci tecnològic de moltes empreses catalanes. Amb energia 100% verda, l'operadora genera feina de qualitat a diversos municipis i permet que la seva indústria local sigui més competitiva. Els beneficis des que col·laborem amb Vera ha estat bàsicament oblidant-se de les telecomunicacions. Projectes com el de Vera són molt importants pel teixit industrial català perquè, com nosaltres, volem impactar en el territori i en les persones que viuen en aquest territori, i crec que és el que està fent Vera. Vera, connectant persones, impulsant territori. Premi ICF Empenta 2025 al millor projecte d'una PIME.